L'activista Ángel Juárez recull en un llibre el retrat de dues dècades de moviment social a Tarragona. El treball compila una seixantena d'instantànies del fotoperiodista Àngel Catena, que recorden fets rellevants de l'evolució de la ciutat de Tarragona, la indústria i el moviment veïnal entre els anys 80 i 90. La mort del fotògraf l'any 2021 va fer perillar l'edició del llibre, convertit ara en homenatge pòstum a la tasca de Catena. El coautor del llibre, Ángel Juárez, destaca la necessitat de recordar les lluites socials i veïnals de l'època per entendre la ciutat d'avui. Eso, ahí le hemos puesto el alma, el corazón, le hemos puesto todo lo que hemos podido para poder avanzar. Y hoy día hay muchas cosas que están normalizadas, que la gente crea que eso ha venido por la moda al arte y antes ha habido muchos años de muchas personas, de mucha lucha y de mucha denuncia, incluso pues gráfica, ¿no? Y en este caso, pues ahí Ángel tenía su parte, ¿no? Denunciar con fotos que captaran la gente cuando viera la foto lo que estaba ocurriendo, ¿no?